Nosaltres tenim un mandat per part de la societat valenciana per a liderar la creació d'un govern de canvi i anem a treballar per a que aquest govern de canvi sigui liderat des de Compromís. Nosaltres partim d'una premissa clara, que és que aquest govern ha de tenir una prioritat, que són les persones, rescatar persones, i ha de ser un govern d'esquerres, valencianista, plural, i un govern que estiguera present el Partit Socialista, Compromís i Podemos. I per tant, aquest missatge de confiança en que aquest mandat serà gestionat amb responsabilitat, amb rigor per part de Compromís, és el que vos volíem dir este matí. Es que no hay ningún empeño de Mónica Oltra de convertirse en presidenta. El empeño de Mónica Oltra y todos los que configuramos el proyecto Compromís es el mandato de concretar un gobierno positivo que pase página a una época negra que hemos padecido los valencianos, de indecencia, de merma de nuestra democracia, de empobrecimiento, y por tanto ese es el mandato que tenemos y que vamos a concretar ahora de una forma positiva si recibimos el mandato, esperemos que mayoritario o unánime, de nuestro Consejo General de Compromís. Hem aconseguit ser la tercera força més votada de tot el país. Tenim el Partit Popular en 2.216 regidors, el Partit Socialista en 1.832. Doncs, unanimitat. S'agraeix, content, ho valorem després quan la gent està tot terminat. Què tal? Bon dia. Gràcies, Compromís. Gràcies 456.823 valencians i valencians que han confiat i han fet aquest gran grup parlamentari. Jo només vull donar-vos les gràcies. Crec que el Consell General ja ha parlat, els portaveus han parlat, ara és el moment de que parlem tots, però també és el moment de donar les gràcies. Jo soc conscient, us vull dir dues coses, soc conscient que aquesta campanya magnífica, la millor campanya de tots els que concorrien a les eleccions, ha sigut gràcies a vosaltres i molta gent de Compromís que avui no està així. Ha sigut gràcies a aquestes persones que ens han fet líders de les xarxes socials, els que ens van composar la música, els que la tocaven per els carrers, els que feren apoderats interventors, els que portaven els materials amunt i avall, els que s'han portat algun disgust fins i tot per a que el Mailun estiguera i que li enviem un carinyós abraç des d'ací. Aquells que han fet possible l'organització de la campanya, els candidats i candidates dels municipis que vos heu deixat la pell, la campanya dels joves i aquests cartells magnífics. Tot això ha conformat una gran campanya i estem així per aquests 15 dies, però sobretot estem així per els anys de treball del grup parlamentari anterior, que està quasi tot, però ens falta Josep Maria Padilla també. Estava dient que és gràcies també a aquest grup, als grups municipals, a Joan Baldoví, a Jordi Sebastià, que no el veig ara perquè segur que està allà, a Joan i a Jordi. Per tant, això és un triomf col·lectiu i que malgrat que el foco mediàtic se vulgui posar en un altre lloc i construir un relat
I sé que les dones hem patit des de fa segles el relat de les dones veïns. Això és un treball col·lectiu de companys i companyes que mai ens van plantejar assaltar el cel, sinó millorar la vida de les persones en la terra. Que precisament perquè això és un projecte col·lectiu, així anem tots, així les decisions les prenem entre tots i a més volem implicar aquests 456.823 persones i molts més, perquè aquest canvi és un canvi imparable, arrollador, per això dona por, per això n'hi ha molts poders fàctics, molts lobbies, moltes panses agraïdes que ara tenen por i que ara bramen, i molts corifeus d'ixos del pessebre que ara estan construint un relat. Nosaltres, contra el vent i enquesta, hem construït una política alternativa lluitant, com deia aquella volta, contra un malson hem construït un somni. I ningú, ni res, ni poderosos, ni panxuts, ni aquells que mouen els fils de la política, ni aquells que se fumen un puro amb els diners que han saquejat. Ningú ens va parar, que ho tinguin clar, que segueix tremolant, que anem avant, que ningú ens pararà.